Llavors, clar, hi ha molts artistes que sí, que van bé. Ja no pots trobar un artista pues, que no vegi bé. Hi ha una cosa amb la música, per exemple, que hi ha músics que estan acostumats a fer la seva música i quan composen tot està aquí dalt, a dalt. I uns altres que tot està a baix. Clar, quan et poses dos d'aquests, és un xoc tremendo, això. Jo m'he trobat a arribar a Cuba i a veure allà un grup i tinc que fer un tema meu, però ells entraven a cantar aquí dalt. I com que el tema era curt, el productor em diu pues, allarga'l, posa alguna més. Dic, pues va, posar alguna cosa, i llavors havien d'entrar cantant a baix. No podien entrar, vaig haver que canviar-ho perquè poguessin entrar a dalt. Que estava acostumat, per exemple, la música cubana està a dalt, a contratemps, i la rumba catalana està tot a terra, i això xoca molt. La salsa amb la rumba catalana xoquen. Això vull dir que no és fàcil.